I arribats a aquest punt, doncs, la següent pregunta. El vostre camí professional és el que volíeu o és aquell que esperaven de vosaltres? Sou feliços a la vostra feina o heu deixat escapar altres somnis i passions? Pues és una mica doncs, per on va el tema de la nostra propera entrevista. I per això ara saludem, abans que tot, a la nostra companya de la nova ràdio de Reus, Angie Aramayo. Molt bona tarda. Molt bona tarda, ai, Adrià. Eduard. Angie, com ha anat la Setmana Santa, en el teu cas? Com ha anat aquests dies? Sí, has pogut desconnectar, has pogut reflexionar, has pogut relaxar-te? Sí. Descansar una miqueta, potser anar a la platja a fer el vermut, encara no a posar-me allà dins, que fa molt de fred, però bueno. Molt bé, Angie. I el que fem ara també serà reflexionar, en aquest cas, amb l'excusa no, de la nostra propera entrevista, d'aquesta temàtica, d'un curtmetratge o un projecte de curtmetratge que volem conèixer. Es tracta del Que vol reflectir, com dèiem, doncs, una sèrie impulsada, en aquest cas, per un grup d'estudiants de comunicació de la Universitat Rovira i Virgili. Mm-hmm, correcte, i és que avui coneixerem la sèrie Bifurcació, que justament surt des de la Universitat Rovira i Virgili gràcies als seus alumnes que avui ens acompanyen. Ells són la Micaela Rossi, la directora, Nagueta Aulet, guionista, i Erika Tomolete, productora d'aquest projecte de sèrie. Molt bona tarda i benvingudes a totes. Bona tarda. Com dèiem, l'Adrià ha avançat una miqueta per on va la sèrie, però vosaltres mateixos, de què es tracta, quina és la trama que ens acompanyarà en aquesta sèrie? Bueno, doncs, jo sóc la Naget, m'he dedicat també a fer tot el tema de guió de la sèrie i al final potser us puc definir una mica com va tota aquesta trama. El concepte principal que nosaltres plantegem és el tema de l'èxit, que al final és un concepte que molta gent es planteja en algun moment de la seva vida. Sobretot ens interessava molt aquest tema de l'èxit social versus l'èxit personal, és a dir, volíem definir una mica aquestes aspiracions de l'èxit social, de dir què és realment el que jo vull a la vida, el que jo vull és el que realment m'interessa, el que m'estan imposant, tinc clara aquesta fina línia del que vull amb el que se'm fa creure que vull, i l'èxit personal aquest que realment nosaltres individualment, sense cap condició, estem disposades a aconseguir, no? I al final amb tota aquesta trama és com una excusa per tractar aquest tema i per definir molt bé quines aspiracions tenim realment a la vida. Uh-huh. Aquest projecte es tracta d'una tasca dins dels vostres estudis de comunicació o...? En sí, és el trabajo de fin de grado. Perdona, voy a hablar en castellano. Sí, cap problema. Pero sí, es el trabajo de fin de grado, pero queríamos que sea como algo más que solamente algo que entregar a los profes y que nos den una nota y ya está. Queríamos sacarlo de ahí, queríamos que también sea colectivo, es decir, que a la gente le interese y le importe este proyecto como para colaborar con nosotros. Por eso también va ligado a una exhibición de arte que queremos hacer para aquellos artistas que están empezando, que necesitan ser más conocidos y queremos dar como ese tipo de difusión. Pero realmente la serie es un proyecto que se volvió muy nuestro, algo que queremos terminar, o sea, que estamos empezando, pero que queremos ver realizado en definitiva, porque nos dimos cuenta de que poco a poco, mientras íbamos avanzando, contándoselo a otras personas, buscando localizaciones, contactando con los actores, nos dimos cuenta de que todos pasamos en algún momento por algo así, y que a todo el mundo le tocaba muy de cerca la historia, y pensamos, ¡fua!, es que algo así es necesario, y algo así también es bonito de ver, porque queremos hacerlo como algo bonito de ver, algo que dé esperanzas, ¿no? Esta como depresión colectiva en la que estamos un poco, de la que se habla tanto, y queremos como cambiar un poco eso y decir, no pasa nada, no hay presión, o sea, poco a poco. ¿Teníamos muy claro aquest tema o vau triar entre diversos a la hora d'encaminar el projecte? Per exemple, jo soc la Erika. Al principi el que volíem era tractar un canvi social, volíem tractar un tema que afecti a la gent. El que volíem era no crear una sèrie en que ja hagin vist abans, sinó crear algo que li passa a la gent avui en dia, per exemple, pues, aquest tema de no saber com trobar el nostre camí i intentar buscar fins a arribar pues, a la nostra meta, al nostre objectiu. Uh-huh. Quan dèieu de que eren històries que us han tocat de prop,
Clar, a l'hora de posar-ho en uns personatges que són els que podrem veure a la sèrie quan, un cop estigui acabada, no sé si també heu posat històries personals de moments de dubte que heu tingut. Más que nada lo que pusimos son como momentos que todavía no vivimos, pero caminos en los que igual nos podemos llegar a encontrar. Al final, el protagonista de nuestra serie terminó su carrera universitaria y en ese momento dijo, estudié esto, pero no quiero seguir dedicándome a esto, no es lo que yo quiero para mi vida. Y entonces, de golpe, cambia totalmente en su camino y no sabe qué quiere hacer. O sea, no sabe quién es él, no sabe qué quiere para su vida, pero sí que está en camino de buscarlo. Entonces, estamos hablando de un personaje que podríamos ser nosotros dentro de algunos años o que puede ser cualquier persona dentro de unos años. De hecho, la idea, o sea, la trama de la serie surgió de una conversación de nosotros, ya ni siquiera hablando del trabajo de fin de grado, o sea, hablando de otras cosas que dijimos, estamos terminando, ¿se dan cuenta de que estamos terminando? Que terminamos la carrera este año, ¿y qué vamos a hacer después? ¿Qué nos deparará? O sea, ¿qué nos motivará después de terminar la carrera? ¿Qué es lo que queremos ser? Y pensamos en diferentes situaciones en las que se puede encontrar la gente, y creímos que esta era una que igual parece muy simple, pero que no lo es, y que lleva al final una transición difícil para la persona que invirtió tanto tiempo en la universidad o tanto tiempo dedicándose a algo, y al final decide que no es lo que quería hacer. I també, de fet, lligant això amb el que has dit, de si nosaltres també hem pensat una mica en això, ens hem trobat també que en moltes de les situacions que hem explicat durant la sèrie, sobretot els vincles que tenen entre els personatges, és com una cosa que empatitza molt tothom, i realment ens hem trobat molt amb els actors i les actrius que tothom, quan es preparaven els personatges a nivell de construcció de personatges, ens deien, és que jo tinc X amiga o al meu entorn hi ha X persona que tinc aquesta relació, que tinc aquest vincle, i també creiem que això és una cosa que ens pot funcionar molt a nivell de que la gent hi connecti de seguida. Si us sembla, abans de continuar, perquè la gent se faci una mica millor idea de l'argument, ara que us referíeu també al protagonista, expliqueu-nos una mica com va tot plegat. La història arranca quan ja passaron uns anys després de que el protagonista decidió no seguir con su camino i està treballant en un museu. Un museo que a primeras parece como, bueno, un lugar donde no pasa nada, pero en realidad a él sí le van a ir pasando cosas en el museo que lo hacen reencontrarse un poco más con él mismo y también conocerse al mismo, saber qué quiere y enfrentarse a situaciones que ahora mismo en la vida le están presionando. Porque empezamos con un personaje que está totalmente presionado por sus padres y que además siente culpa por haber no haberse dedicado a lo que ellos querían que se dedicara y no seguir el camino que ellos querían que siguiera. Entonces, con esta culpa y esta presión social también de no estoy haciendo nada por mi vida, de tengo que llegar a X lugar, él está ahí bloqueado, pero dentro de este trabajo en el museo, en el cual se siente súper a gusto, va a ir encontrando situaciones que lo conectan con su parte más humana y lo hacen igual ir tomando decisiones que lo van a llevar al lugar donde él quiere estar. Potser jo no em faig la idea perquè sí que en un altre estudi, però el protagonista té nom? Sí, es diu Isaac. Vale, Isaac. Sí. Vale. I l'Isaac llavors estarà acompanyat per una sèrie de persones que són les que li connectaran amb aquesta part més humana? Sí, principalment el museu es trobarà amb un artista que està en una exposició, que és la seva pròpia exposició, i allí es trobarà amb una part seva, en la qual prendrà una decisió amb la conversació que tindrà amb l'artista. Després al museu es trobarà també amb un nen petit, i allí també amb el nen veurà un canvi en la seva perspectiva, perquè el capítol, més que res, és com una entrevista, perquè clar, el capítol pilot és una entrevista que tindrà Isaac, llavors és com aquella entrevista que més que res és per deixar el museu, per anar-se d'allí, llavors és allò que a ell li condicionarà això, aquestes persones. Sí, de fet, realment tot l'entorn de l'Isaac és com que el posa contra les cordes al final i té diverses relacions, sobretot amb la seva família. També té un íntim amic que al final es crea com una comparació on ell se sent molt inferior i l'empujan cap a aquest èxit que segons els pares ha d'aconseguir. Després hi ha altres relacions amb una altra amiga, amb això que explica l'Èrica, que hi ha un nen que també li fa sortir la seva part més innocent i més tendra i més pura, no?
i aquesta conversa amb l'artista, al final, això que explicava d'aquesta mena d'entrevistes, que hi ha com una conversa que al final defineix la mentalitat de l'Isaac cap a un altre camí, i al final decideix fer una cosa o una altra, que això ja ho claro. Veurem. És que és difícil al final explicar-lo en... Sense spoilers, sin spoilers. Porque prácticamente todo el capítulo es la decisión final, exacte, ¿no? Sí. Que bueno, que esto es así. O sea, él tiene una entrevista de trabajo, los padres... la premisa es esta, él tiene una entrevista de trabajo a la que no quiere ir, pero ya de primeras la madre está ahí súper insistente, llega a primera hora de la mañana a decirle: Isaac, espavila, que hay que... Y una entrevista que no ha estat decidida per ell, sinó que li han imposat de: mira, avui tens una entrevista a les 7, exacto, i has d'anar. O sea... Et porto una camisa per a veure quina vols prendre, ja està. Sí, punt. Sí, totalmente. Y que a lo largo de todo el capítulo se va a ir desarrollando cómo es que Isaac toma una decisión, o otra va o no va, y además... los vínculos que tiene con los diferentes personajes, uh-huh. porque al final es una serie que va mucho de vínculos, y que es algo que son vínculos con los que uno puede empatizar, y vínculos que nos afectan además a nuestra vida diaria, porque los padres son importantes para nosotros, la gente con la que nos rodeamos cada día, por ejemplo, el jefe del trabajo o tus compañeros de trabajo, también son importantes en el contexto en el que se desarrolla tu vida diaria, es súper importante, y los amigos y todo. Entonces queríamos que cada personaje le aportara o le contrarrestara algo a Isaac, porque él tiene que, al final, para encontrarse a sí mismo, encontrar también esa relación que tiene con los demás, y también hacer que esas relaciones sean relaciones sanas y se generen bien. Es como una especie de como una balanza, sí, al final, de balanza, que potser sí. L'objectiu és que s'equilibri, pues, depèn de amb qui té més confiança o més li afecta més la seva opinió, doncs s'equilibra cap a un cantó o l'altre. De fet, aquests ingredients que fan que, que els espectadors, no, empatitzin amb els personatges i amb les situacions, doncs, és clau en l'èxit que pugui tindre la sèrie. En aquest cas, doncs, com dèiem, doncs, plasmant situacions i qüestions quotidianes amb les que tothom es pot trobar. No sé si en aquest sentit, i amb la passió amb la que expliqueu el vostre projecte, heu tingut també alguna influència d'alguna altra sèrie, algun altre referent? Com ho heu treballat en aquest sentit? Hay una que es la verdad bastante clave, que es Merlí, porque nos veíamos, pero Merlí se ha peleado de la uh-huh. última, porque veíamos a un poco esta historia de personajes, que es un poco, por ejemplo, el Paul Rubio, que él tiene sus problemas y también tiene sus temas sin resolver, y que los va resolviendo, y al final queríamos como que tenga un poco esta esencia de algo que uno pueda ver fácilmente, que sea lindo de ver, que uno diga: ah, mira, ahora están dando Bifurcación la tele, voy a ponerla, que seguro se pasa un buen rato y me quedo con un bonito mensaje. Al final es lo que queremos un poco dar nosotros, o sea, no queríamos enfocarnos tanto en un superdrama o en una comedia pura y dura, sino en algo que esté entre medio. O sea, un drama bonito de ver, ¿no? No para sufrir. Y dijimos, va, es que Merlí va muy... Es un ejemplo, pero bueno, hay más de que... Bueno, o sea, queríamos también esto, o sea, que sea una serie más acostumbrada a lo que... A les típiques sèries catalanes. Dirigides a joves, sí, no? Dirigides a sí. jóvenes. I que entrés bé, sobretot que no costés, que no et fes mandra, sinó que entra bé en qualsevol moment. A sobre, al principi són 20-25 minuts de capítol, entra bé això. Però ara mateix esteu endinsades en la gravació del capítol pilot. ¿Cómo está anant tot això? La verdad que bastante bien, porque nos encontramos con mucha más ayuda de la que esperábamos. O sea, la gente es increíble lo solidaria que es cuando les contás un proyecto y les interesa y les llega. O sea, la capacidad que tiene la gente de ayudar sin esperar nada a cambio, la verdad que fue muy bonito. Y ahora la semana que viene ya empezamos el rodaje y tenemos todo listo, tuvimos ya ensayos con los actores están encantados también, preparándose los personajes que yo no me lo esperaba, la verdad. No. O sea, de verdad que se formó como un equipo que es como una familia, que es total, como sí. Sí, estar todo el tiempo cooperando. No ens parem de sorprendre, al final. O sigui, vam començar com amb la idea de, bueno, tirarem això endavant com puguem i ens anirem trobant amb el que ens trobem, però és que estem tenint també molta ajuda per part de tothom. Sobretot també localitzacions, també ens ha costat, o sigui, no ha sigut un canvi de flors tampoc, saps? Però estem molt contentes realment del recolzament que rebem i que està anant superbé realment. Les idees en aquest sentit, la tasca i la bona voluntat és primordial
però també l'economia. En aquest sí. sentit, com ho esteu treballant? Com està el projecte? Perquè heu obert, si no m'equivoco, un Verkami. Sí, sí, hem obert un Verkami i bueno, estem bastant bé, ja hem aconseguit l'objectiu que ens hem proposat. Llavors, que quin és? De 1.000 euros. Uh-huh. I ara bueno, estem replantejant un segon objectiu perquè fins la setmana que ve no comencem a rodar. I bueno, realment, com ha dit la Najet, la gent que ens ha volgut ajudar hem pogut tirar endavant perquè clar, moltes localitzacions que necessitem, per exemple, apartaments, diferents llocs, museus, i tots aquests llocs ens ha ajudat pues, a fer-nos una miqueta més fàcil en la nostra producció, per dir-ho així. Llavors estem bastant bé perquè hi ha molta gent que ens ha donat molt de suport en això. De fet, per aconseguir els objectius heu establert una sèrie de recompenses, no?, per a les persones que hi col·laboren. En què consisteixen? Les recompenses, més que res, són coses que es poden obtenir, però altres són coses ja virtuals. Per exemple, poder veure el capítol pilot abans que ningú, també això de tenir el guió digital firmat per nosaltres, també el fet de tenir un making of de nosaltres, rodant el capítol. I també tenim pues, coses més materials, com per exemple enganxines, una bossa de tela. Tenim diferents coses que representin la nostra sèrie i més que res el nostre logo, que és per exemple el cor de tot això. Mm-hmm. Sí, quan, deies, quan deies això de visualitzar la sèrie o el capítol pilot abans que ningú, vol dir que ja esteu preparant alguna cosa per tota aquesta gent que pugui visualitzar-lo en algun lloc? Sí, de hecho, eso también queríamos comentarles, que el día 11 de junio vamos a proyectar el capítulo piloto en el Espai Jovaquese. Para que pueda, pues, a todo el mundo está invitado, el lugar no hay bastante, o sea, es amplio, que sé que todos invitados, y queremos dar esa primera exhibición, primera proyección de la serie, porque nos parece que es algo que se volvió todo tan virtual últimamente y al final presentar nuestro capítulo piloto con un enlace a YouTube nos pareció como que no era la esencia de lo que estamos haciendo. Y lo mejor sería eso, todos sentados en una sala, poder hablar, poder saber justamente cuáles son las primeras reacciones de la gente, ¿no? Al verlo, que es lo más bonito de haber hecho algo y no que se quede en leer un comentario, sino en ver las reacciones, en ver las primeras impresiones, en poder responder dudas o lo que sea. I nada, nos pareció una forma bonita d'estrenar la sèrie. I de fet també ens resulta com una excusa també per trobar-nos una altra vegada tot l'equip, que també tenim la intenció de convidar tots els actors, les actrius, tota la gent de so que ens acompanyarà durant aquest rodatge, tothom que hi ha col·laborat, tothom, bàsicament, i alguna sorpresa segurament tindrem. Llavors, al final és un lloc de trobada per celebrar tot això que ens està passant. Perquè quanta gent forma part de l'equip, del grup, i quant temps porteu treballant? I no sé si en aquest sentit doncs, la pandèmia us ha afectat també d'alguna manera. Sí, sí, realment, o sigui, vam començar almenys a donar-li una mica d'idea, de dir, bueno, hem de fer això, ja i ens hem de posar a l'estiu passat. I llavors cap al setembre crec que ja ens vam començar a trobar entre naltros, i amb el que dius de la pandèmia, potser no ha sigut tan pandèmia, sinó el problema més heavy, que crec que va ser el primer quatrimestre, que al final quasi totes estaven fora fent un Erasmus, un CIC o alguna estada d'aquestes de mobilitat, cadascuna tenia una hora diferent al lloc on era una mica locura, però al final crec que el que ens ha passat més factura ha sigut el fet de no poder-nos trobar presencialment, haver de treballar virtualment tantes hores i amb una feina que és molt més enriquidora si ho fas presencialment, intercanviar idees, opinions. Pues creo que es el que más nos ha gustado, la verdad. Sí, y el equipo, la verdad es que se volvió cada vez más grande sin darnos cuenta, porque abriendo el Verkami y abriendo redes sociales nos encontramos con gente diciendo, hey, soy técnico de sonido, puedo colaborar, o hey, que hago maquillaje, puedo colaborar, y al final terminamos con dos tecnólogos de sonido que están comenzando también, que tienen un equipo ahí bueno y que nos van a apoyar y nos van a hacer toda la parte que sería de sonido, la
atmósfera de la serie, y además también tenemos un compositor que va a ser la banda sonora de la serie y está trabajando también en esto y lleva un buen tiempo trabajando, por lo tanto, de verdad, o sea, 100% agradecidos a toda esta gente. Sí. En una maquilladora, de actores, la verdad es que sí que nuestra tutora del trabajo de fin de grado nos dijo, tienen muchas localizaciones, tienen muchos actores, tienen mucha cosa, van a poder, y mira, es que sí, Laia, pudimos. Desde aquí. Porque tenemos como 7 actores, que mira, es que les quiero agradecer, la verdad, los vamos a nombrar, Arnau Álvarez, Toni Cairós, Marina Pamiés, Noelia Navarro, Andrea Carrión, Joan Castelló, Joel Rossi, que es mi hermano, Jordi Colomer y Provi Siuro. Ah, y a Donai, que ahora mismo no me sale su apellido, pero bueno, o sea, que él sabe quién es. Y estamos 100% agradecidos, o sea, toda esa gente juntamos, más toda la gente que va a estar detrás de cámara, así que el making of va a quedar bien lindo. Els crèdits, que no falti ningú. Que no falte. I la música, ara que ho deies, que heu trobat un compositor, també és clau, no?, en el projecte. Sí, moltíssim. Realment estem superagraïdes que el Gerard Heredia realment ha volgut col·laborar amb nosaltres i ens està com composant una banda sonora directament per la sèrie. Al final, com hem treballat amb el Gerard, explicant-li de què va el projecte, hem tingut moltes converses de quina és l'essència, no, d'això, i al final també vam decidir com comptar amb ell perquè coneixíem la seva música i una mica ens agradava molt aquesta línia que portava. I ens està fent unes músiques i sobretot una música final que quedarà molt bé, que també està molt dedicada a tot el que nosaltres expliquem. Amb el temps que porteu treballat, quin balanç feu de tot plegat sobre aquesta experiència? No sé si és el que us paràveu quan vau començar o tot plegat. I quina ha estat potser la dificultat que us heu trobat, o les ensenyances que el treball, doncs, us ha permès trobar-vos en el camí? Jo crec que principalment una de les ensenyances més grans és treballar en equip, jo crec, perquè som un grup molt gran, que també hem de dir que falta 3 membres més, que és Alba, Albert i Maria. Albert Arias i Maria Sara Rodríguez. Llavors, és com això de treballar en un equip molt gran, posar-nos d'acord, que és una ensenyança molt gran també, perquè cadascú té les seves propostes i, clar, ens hem de posar d'acord amb tot i és una feina molt gran la que s'ha de fer, perquè no és simplement això és bonic, llavors ho agafem. No, és analitzar-lo, veure si realment tothom pensa el mateix, intentar com lligar tots els punts fins a arribar, pues, al que nosaltres volem, que és crear una sèrie, però una sèrie que sigui nostra. Mm-hmm. Sí, sí. No. I si parlem de futur, què? Us imagineu més temporades? Arribar fins a com Friends? Bueno, como Friends no sé, pero... De imaginarnos, sí. Sí, sí, sí que nos lo imaginamos, porque, a ver, yo creo que, no sé si les pasó a todos lo mismo, pero que empecé pensando, bueno, ojalá poder hacer el primer capítulo y, no sé, y vender la serie o Ya se verá o lo que sea, o intentar meter la idea en algún lado, pero es que ahora lo tengo súper decidido, o sea, no pienso, estaría bueno hacerlo, no, es que se tiene que hacer, o sea, a futuro al menos terminar la primera temporada, y creo que justamente a nivel de personajes, o sea, haciendo todo lo que es la construcción de personajes, los propios actores nos llegaron a dar posibles spin-off, que, o sea, que de verdad, o sea, buenísimos. La jefa de Isaac, por ejemplo, Ingrid, da para una propia serie ella misma, y al final nos lo planteamos, sí, bastante, o sea, si pudiéramos hacer la primera temporada, cómo serían las siguientes temporadas, si ya cerraríamos la historia de Isaac y veríamos la historia de los demás personajes, que ahora también esto es algo que se hace mucho, y la verdad es que no, yo para adelante con el futuro de la serie, porque le tengo de verdad mucho cariño y mucha fe, porque nos encontramos con muy buenas recepciones de gente que se leyó el guión y que nos dijo, es que esto está súper bien, cierra por todos lados, o sea, no sé, que le tengo bastante fe, la verdad. Després de la que hem liat ja amb tanta gent, ja no podem tirar enrere ara. No. Quines seran les properes passes, ja per acabar i ràpidament, el calendari que està fixat? De moment el pilot, com dèiem. Sí, ahora tenemos el capítulo piloto, que lo vamos a rodar la semana que viene, editarlo entre la siguiente y la otra, o sea, las primeras de mayo.
y después el 11 de junio la proyección, y ya a partir de ahí moverlo por todos lados. La idea es ir a productoras, tenemos en, bueno, ya está participando en el concurso de Film Market para como guión de piloto, pero sí que estamos ya contactados con diferentes festivales o lugares de pitching para, o sea, para screenwriters y todo esto. Y la idea es no parar hasta poder terminar la sèrie. Fem una crida també a qui li interessa el projecte. Sí. Estem disposades a parlar-ne. Doncs ens apuntarem a aquesta data, l'11 de juny, per poder veure aquest ja primer tastet d'aquesta sèrie Bifurcació, de la que avui hem volgut parlar amb la Micaela Rossi, directora del projecte, l'Anna Guet-Aulet, guionista, i l'Erika Tomolet, nosaltres, la productora. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat i esperem i us desitgem, doncs, que sigui tot un èxit i que en puguem parlar més endavant. Moltes gràcies.